Jo em dic Lluís Blanc, jo soc metge intensivista, soc fundador de BetterCare i treballo al Parc d'Avui, soc el director de recerca i innovació. BetterCare neix d'una necessitat al peu de llit del malalt crític. BetterCare neix amb la necessitat d'integrar tota una sèrie d'informació basada en la resposta fisiològica del malalt a la malaltia que fins a llavors no es podia fer. BetterCare neix d'un treball interdisciplinari de metges i enginyers per trobar una plataforma que hi integrés i d'aquesta manera poder donar solucions de medicina personalitzada i de moltíssima més precisió al malalt crític. Em dic Jaume Montanyà i soc director tècnic de BetterCare. BC-Link és un motor d'integració de dispositius mèdics amb història clínica electrònica que garanteix el continu assistencial dels pacients a través dels diferents departaments de l'hospital. Els diferents departaments de l'hospital tenen solucions departamentals i dispositius mèdics de diferents fabricants. Quan un pacient és transferit d'un departament a l'altre, moltes d'aquestes dades o moltes d'aquestes proves es perden. El que fa BC-Link és que s'integra amb tots els fabricants i tots els sistemes d'informació departamental i integra aquestes dades directament amb la història clínica electrònica. Em dic Bernat Sales, soc el CEO director de BetterCare. BetterCare està ara mateix en una fase d'expansió, tenim el producte completament desenvolupat i validat i el que estem buscant i estem intentant tancar són aliances amb partners internacionals per tal de desplegar tota aquesta estratègia comercial a nivell mundial. El gran valor del Cinti és l'ensenyar-te a tenir una perspectiva externa del que és la teva empresa. És molt fàcil, molt còmode treballar-ho tot des de dintre, fer-ho tot una mica al ritme que nosaltres ens marquem i el fet de tenir el recolzament del Cinti, ja no només per tenir aquesta perspectiva externa, sinó també per al ventall de possibilitats i d'ajudes que et donen per superar les traves que totes les startups anem passant, ha sigut una empenta molt important a l'estat i situació actual del projecte i l'empresa.